pregunteu sense cap problema, perquè jo me fico a xerrar i me'n vale. Així que me podeu parar. Bé, estem a Xàtiva, ciutat mil·lenària, ciutat que ha tingut un poquet de tot. A dia d'avui ja no està tan valorada, a lo millor, com va ser abans. Ja sé que tingueu la xulleta, on us explico un poquet. Sí, ja m'ha estudiat. Bé, doncs ara preferís que anem pujant cap a la Seu, que tenen un horari molt curtet, perquè tenen a la una un mateix. Així que anem, entrem primer, explica allí, i ja pues, anem explicant per el carrer els diferents punts històrics. Pareix? Sí? Exacte. Vos heu marejat en el bus o algo? Fem una pequeta introducció. Hi ha els cotxes, que sent uno. Bon dia. Si no me ho digueu, jo alço un poquet més la veu, no passa res. Bé, me pare primer ací perquè estem davant dels personatges il·lustres de Xàtiva. Ja, ja. Tinc el retaule de la casa Artigues, que era aquesta. Va ser botiga, farmàcia. Encara si vos assomeu per la porta, se veureu les antigues. Tot la ceràmica, els taulells, tot és l'original. A dia d'avui s'ha tancat, o s'obri soles perquè la gent puga mirar. I ja està. I després tinguem el retaule. Té 255 taulellets, que són... Taulellets? Sí, les presentes, les diferents. Té 15 personatges il·lustres. Se va fer ja al segle XVII-XVIII, però els personatges van vestir d'una època anterior. No era la roba de l'època. Van del segle... Què passa al segle XIII? Jaume I fa la reconquesta, conquesta millor dit, perquè no estava abans, però reconquesta. I fan, doncs tenen la reconstrucció de Xàtiva, idealitzada. Com diguem que ara era una nova Xàtiva, era una Xàtiva cristiana, per a proclamar la fe. Tinguem després de les dues congregacions importants que van arribar, els mercedaris, franciscans. Després tinguem els dos papes, Borja, Calixte i Alexandre, i cardinals d'ací, obispos. I dalt tinguem les patrones de la ciutat, Santa Basilisa i Santa Anastàsia. Màrtirs de l'època llaiullana, eren també visigodes, perquè ací van haver també visigots, van tindre un poquet de tots, i se va mantenir la tradició de fer-los a ell. I dalt tinguem a la patrona. Al pensava que era... Mare meva, que ningú vos xafe, eh? I dalt de tot tinguem a la mare de la Seu, que és la patrona de l'església, de la basílica. I com no, doncs tot això, com veieu, té un caràcter religiós. Era per dir el que vos estava dient, que Xàtiva era una seu religiosa, perquè volien que la Seu, que va començar com a església, després van fer basílica, col·legiata, la intenció era que fos la catedral. No va arribar. Veieu que és molt monumental, ho veurem, però el títol de catedral no li van donar. I després, una història molt curiosa és que la guerra civil així va fer molt de mal. Quan entrem a la catedral veureu que per dins està tota nova. Perquè la guerra civil espanyola va fer que ho trencaren tot. No s'ha trencat. Per què? Es van dedicar a llevar uno a uno i a amagar-los per a que no es trencaren. I després, quan va passar tot,
es van trobar una altra vegada, això que buscant es troben i es van tornar a posar on li tocava. Però bé, ara que coneguem un poquet la ciutat, la ciutat veieu que té les tres portes, tenia més, però les importants que les veurem durant tot el recorregut. Per allí entrava el camí de Cocentaina, que venia, perquè tenia mercat i eren com les dues urbes importants. Per allí venia de València i per l'altra banda de Castilla. I són les tres portes que se veuen allí representades. De la muralla medieval, va tindre més muralles. Però com després pujarem al castell i explicaré les muralles en allí, que les vegem en directe. Bé. Perdona, els papes van ser de Xàtiva? No ho he dit, m'he esperat. Ah. Però, a veure, que això és polèmica. És que em semblava que... És polèmica. Els dos, en veritat, serien de Xàtiva. Perquè explique. Alfonso, que és Climente, Calixte, perdó, era, diuen, de Canals. Canals, la torreta, o és on va néixer. Què passa? En l'època que va néixer, Canals no era un poble independent com és ara. Pertanyia a Xàtiva, que era l'important. Per això seria de Xàtiva. Però bé, l'hem cedit un poquet, hi ha que compartir papes. I després, Alexandre VI, sí que és així, passarem per la casa natal a la vesprada. No era de Gandia. No. Ningú dels dos era de Gandia. No. Esbós ja no era de Gandia, és que això, ui, me pegaran després. Tenia molts diners, sí, i moltes terres, i compraven, igual que així tenen prou palaus, sí, allí també tenien terres. Sí. I van fer palaus, i van viure molts anys, però en veritat, així també van viure poquet. Que Alexandre als 8 anys o així se'n va anar a estudiar, i l'altre igual. Així que en veritat van estar tota la vida o en Catalunya estudiant, i després se'n van anar a Itàlia, així que pràcticament sé que eren italians, però van néixer així. No. Però bé. És la farmàcia que dius? Ficava lo de paregut, germana de l'Escorial, per què? Per l'estil, no busqueu més. Pues explique, això d'ací n'hi havia, perquè Xàtiva va ser musulmana, va ser àrabe, va tindre tot, des de prehistòria va anar passant per totes. Van tindre ibers, van tindre romans, i després pues, va haver visigots, però els musulmans van estar ací més temps. I així que n'hi hauria, com en totes les esglésies importants, veig que n'hi havia una mezquita. Va conquerir i van dir, mezquita no, anem a ficar una església. No va ser enseguida perquè l'església que era la visigoda era la de Sant Feliu que la veurem a la vesprada, a la baixada del castell. Sant Feliu la van fer con la seu important, era com la basílica. O sea, els que anaven a Toledo a opinar eren obispos que anaven d'allí també, era important. I ja, segles després van dir, bueno, si tinguem una església xicoteta, però està enmig del meollo de la ciutat. Anem a passar així l'església important. Perquè esta zona, és el que jo dic, tingueu darrere vosaltres l'Hospital Reial, Hospital dels Pobres, al costat, que ara són cases que vegeu que no, la de la Rajola d'allí al fondo, després passarem pel costadet, era el que seria l'Ajuntament, la casa consistorial del moment. Sí. I després Sant Domènec, un claustre important, vamos, que així se votava i se decidia tot. Que millor que tindre així la basílica important. La van a passar així,
Van tardar, n'hi ha un refrany així, que és que tardes més que les obres de la Seu. Perquè, com en totes les parts, que sempre tarden molt, però és que no estaria acabada. Si fixeu, tinguem un campanar, però ahí falta uno. Està ahí l'obra, però no, mai se va acabar. S'ha deixat en l'aire. Per això està el refrany, va tardar, en veritat. 350 anys, més o menys, que no són molts comparats amb nosaltres. Mireu, Gaudí, millor. Però bé, se va tardar prou. I a més, com lo típic, crema iniciativa, tot se va. Guerra de tal, tot se trenca una altra vegada. Guerra civil, sempre estan reconstruint. Per això, encara que siga antiga, veureu que per dins és prou noveta. Pues res, anem a passar ara a veure Fernando què mos diu. Fins quan mos deixa quedar-mos. Hasta que s'acostumen els ullets, eh? Sí. M'ensenya, i això que avui no fa gaire sol. Per això. Bé, com veieu, el que vos estava dient de l'estil escorial era perquè ho va fer Juan de Herrera. És el estil herreriano, que és un barroco, perquè això ja és barroc, però és molt sobri. Estareu acostumant a, com veieu, barroc, que està ple de les volutes i capítols. Exacte, com l'altar major. Així, no. Ho fan més sobri i estilitzen cap a dalt. Fan al tindre este doble basament, fan que pugui pujar més i que siga més alta. Així se deuria aprofitar per les vidrieres la llum que entrava, el que passa que avui no tinguem el solet. Anem un poquet. Les vidrieres són noves, per el que vos estava dient. Tampoc el que pagava per a fer la capella agafava la vidriera que li agradava i se la ficava. I són prou novetes. Però que jo dic, després de la Guerra Civil, 1936, així venen i ho destrossen tot. Tot. Interessants, són prou noves. Anem a arribar-nos a l'altar major. Estem a l'altar major, com veieu, tinguem a la Verge de la Seu, que com podeu observar és moreneta de pell. Com si fos la moreneta en València, però és curiosa. N'hi ha gent que ve de fora i li queda atenció que si la tinguem que és moreneta. Podem dir que se va sucarrar també. Bé, la Verge de la Seu la va fer Mariano Benlliure, que vos sonarà segur, escultor important. Per així va fer prou. Després l'altar, com veieu, és barroc, no n'hi ha dubte, però el que és interessant és veure, tinguem dalt la cúpula. La veieu així simple perquè s'afona per la guerra de la independència, se va afonar i van fer una de metall. La tinguem coberta, que és una la veieu, era de pedra l'anterior i del pedre se va afonar. La banyeva li van dir, com fem per a que aguante metall que pesa menys, curiosament, i la revestim perquè no es veja. I després tinguem el tetramorfos, que no sé si vos sona la paraula, que són els quatre evangelistes, que sempre van representar cada un en un animalet, menys Sant Mateo. Sant Mateo té un homenet, Sant Marcos un lleó, Sant Lucas té un bou i Sant Juan té un àguila. Sempre es veieu en les esglésies. Si no estan ells quatre, solen ser les virtuts. Però sempre són ells, de normal. Raro és. Veurem que això està pintat i ficat després quan ho van reconstruir. Veurem en el museu l'original, que eren petxines, i eren al fresc. És a dir, estaven pintades directament ahir. Està un poquet alt, però bueno.
en els andamis i podia fer meravelles. Sinó que li ho pregunten a Miguel Ángel. Bé, anem a veure si ens deixa passar al museu. Dir-vos que tenia capelles Borja, no vos la ensenye perquè no està. La van destruir. Al principi era una celsa xicoteta, com us estava dient, i ja, segles després, van decidir fer-la gran, fer-la basílica. Què fem? Destruïm per els costats per a poder ampliar-la a través dels contraforts. Estava la capilla, se va llevar. Veurem, les poquetes restes que ens han quedat estan en el museu que anem després. Així que, sense problema. És una pena, però és el que té, el pas del temps. Passa, passa, tranquil·la. Buenos días. Hola. Bienvenido. Que t'ha cagada. Però ara, ara passarem, que mos cansen en la llum. Això és el museu de la Seu, que l'han aprofitat l'espai darrere, perquè les normes del moment era necessitaves un deambulatori per a poder passar en les provessons i deixar en les capelles, bueno, i després que treballés molts diners. Perquè jo te pague, me deixes fer una capella per a la meva família i damunt és... Jo estic enterrat així. Lo important, perquè voleu que s'activa això, els nobles, això d'aparentar, el carrer Montcal, venen per la vesprada. La Reconquesta va fer això que, clar, eren musulmans, així n'hi havia molts. I Jaume I, això no podia ser, què va fer? Pues, expropiar cases i donar-li-les a la gent que ja havia anat a la guerra com a premi. I se van vindre així a viure moltíssims. Per això, i els carrers se van canviar de nom, lo típic. El que mana, el que ha guanyat, fa la història. En Jaume ve el goti, pràcticament, aquesta setmana. Mantindré la sort de que, encara que els estils ja europeus, per així dir, que és a partir del romànic, gòtic, renaixement, que venen de fora a Espanya, arriben sempre un poc més tard, van tindre sort en el renaixement i en el gòtic gòtic. Estaven fent la batalla, les campanyes, van passar per així molts, el van dur abans. Però sobretot el renaixement en què de les primeres peces d'Espanya que es diu que és renaixement. Perquè és Borja. Era un ja que pagué, ho faig en l'estil que jo veig, així en Itàlia, i que valdrà i que demostra que tinc diners, les coses com són. Tinguem així, com veurem per la ciutat, perquè jo vegades els símbols de Borja. Ahí no sé si el primer és un bou. Ah, un bou. És un bou, sí. El típic que totes les cases tenen el seu símbol, de normal estem acostumats a veure el típic escut, el casco medieval, ells no, ells tenien un bouet i la corona va val, perquè el van canviar després. Abans clarament no hi havia ningú a la família que ponen papes. Tenien diners, eren nobles, se podien permetre anar-se'n a estudiar, però no arribaven a tant. Com tot, les influències, jo me case amb tu, i ja fem una família més gran amb més diners, perquè s'ha dit molt d'esbòria, però en veritat, qui no feia el que feien ells en aquesta època? Les coses com són. Calixte se'n va anar a estudiar, que era el tio d'Alexandre, vivia en Canals, com estàvem dient, en la torre, se'n va anar a estudiar a Catalunya, i se va ajuntar en gent, el van promocionar primer per a que fa la notari, per a que replegara els diners, d'ahir va passar a cardenal, se va anar a Itàlia molts anys, fins que el van fer papa. El van fer papa. No a tot el món li va agradar això. Va ser el primer papa que no era italià. Als italians no li va fer gràcia. Volien llevar-lo clarament perquè deien això, que com no era italià, que no podia fer i se la vol. Però ell tenia molts amics, tenia. Havia estat en el rei així, recaudant diners, havia... Tenia relacions, en aquest moment Espanya era molt important.
tenia molta terra per ahí conquerida i tenia enxufador. Què passa? En el temps la família s'ha fet important, tinc diners, pues el meu nebot clarament també se va aprofitar, se va anar en ella a estudiar, va anar a Itàlia, el van fer mateixa història. Obispo i al final va ser papa. Entre un i l'altre van haver tres o quatre papes en poques anys. En molts poques anys. Sí, què va passar això. Però és com tot, van dir, Alexandre VI diuen que era el roí dels dos. La sí, era el roí. Perquè tota la llegenda negra l'haureu escoltada de que estava liat en la seva filla, que practicava incesto, només tenia un munt de fills, normal en l'època, perquè encara que tu anaves a ser dedicat a l'església, això del celibato era pel monjo pobre, que dic jo. Ells no hi volien propagar. A més, el gran problema que va tenir Alexandre VI seria roir, però és que volia molts els seus fills. I volia pues, ficar-los a casa i que tinguin diners. Què fem en l'època? Els casem en gent important. Van anar casant-los, casa Lucrecia, un important, diuen que estava envejós d'ell perquè la volia, deia la llegenda negra esta de que estava en liats. Ella era molt lista, no us cregueu, li va tocar a petxugar i casar-se en qui li manava son pare, però era una persona que havia estudiat, era gent de lletres, és més, encara que ell tenia prou a mans. Va tindre els importants tots en la mateixa. L'ensenyament, l'ensenyança, la va fer ell mateix. No va deixar que una dona qualsevol es criar. Això vol dir, sí que volia els seus fills, però a lo millor se va passar. Deia això, que va casar en ell i com estava amb ells, que inclús en la nit de bodes, que era normal en l'època, però que ell va estar davant per a veure si consumaven o no. I si era el matrimoni efectiu. Perquè ja sabeu que si no s'ajuntaven ixa nit, no era efectiu. Podien dir, no existís el divorç, què fem? Pues inventem-nos alguna regleta. Què passa en els anys? Aquell se volen portar a Lucrecia d'Itàlia. No pot ser. Jo vull que els meus fills estiguin així, que estiguin manant. Què faig? Pues dic que no van consumar. No van consumar, això és el matrimoni si té que dissoldre. Aquell va dir que era perquè estava lligat. Si va ser venjança d'ell per voler separar-lo de Lucrecia o no, mai se sabrà. Qui va aprofitar això? Pues sonarà Maquiavelo. Ser maquiavèlico. Maquiavelo en l'època no els tenia molt agrado a l'esguàrdia i va aprofitar tot per tirar-los per terra. Si és veritat o no, mai ho sabrem, és el que jo dic. Quan és parla popular que se va expandint, se va dir això, se va dir que pitjor encara que assassinava els seus enemics en verí. Perquè clar, no anava a estar el papa de Roma per ahí a nivell etxant a la gent. Li ficava un poc de verí en la copa i ja està, ja no tinc rival. Per això, n'hi ha molta llegenda negra d'ells, però en veritat, jo dic que en aquesta època que manava qui no feia això. Ho feien tots. Era el que estaven acostumats també a veure. Què serà veritat o que no? Bueno, tinguem darrere, ja que estem així, a la mare de la Dolorosa. Ai, no? Ai, de la Soledad, perdó. No. Sí, sí, que era Soledad, no? Veus? Jo dic, ja l'ha liat, no? A Soledad, a Soledad, tota la raó. És normal, quan jo veig la meua també sé sempre que és la meua. Lo que va dir era que passarem després per Sant Francesc, per la vesprada, i allà és on se fa l'encontre. Nosaltres tinguem a esta, que la tabia més bonica aquest dia és tot. Tenen robetes, com jo dic, tenen que tindre con la Barbie. I tinguem el FO, que fan l'encontre, que en cada lloc té un nom diferent. Així se l'encontre, però és com ha passat d'anar a Poblet i que cada un té el seu propi nom. El típic, bé, ell arriba, se n'inflexionen els tres i després cada un se va per el costat contra. Tinguem així, anem passant.
este tercer, ja que va ficar diners per a la construcció de la seu. Després se li va dedicar aquesta capella. En el 550 aniversari de la seva mort se li va fer. Com vegeu, el retable és molt més antic, no és que digues l'han fet ara, no. Estava així ficat el bon donar a la seu, que és les peces estrella. Sí, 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 les columnes i tot això. Tot això del segle XVIII. Que copien, és el que al principi sí que va ser barroc, després ja el neo, quan comencen en els neogòtico, neobarroco, neo, que van començar a copiar l'estil antic perquè funcionava. I... Però és que així antic era el troc de l'illa i bueno, l'estructura en general gran de la seu i poquet més. La guerra, que fa molt de mal. Bueno, és molt important també, ara que ho veig, els còdices, lo de cantar, és original. Són de l'època, si n'hi havia, la indústria del paper. Vos sonarà que el primer paper se feia en Xàtiva. Època musulmana, Abalaziz era el musulmà que estava ací, el carrer Montcada abans es deia ací, per ell, perquè era com el carrer principal abans de la muralla, i tancava la ciutat, tot el que hi ha després és modern. I al costat del riu ficaven els molins per a batre el paper. El paper d'abans no era el nostre d'ara. El de Xàtiva era únic perquè érem els únics que feien paper, era prou car, i era fet de palla però d'arròs. I era dur, era més grumós. No estava ara finet, no, estava... Hi havia trossos més gros, trossos més finet, no era homogeni. En el moment s'aprofiten. Soc jo, és l'únic que ho faig, demane diners. Era caríssim. Va passar un segle, dos, al final, qui fa paper? Itàlia. Més barat i més bo. Pues li lleven la competència finalment. Per el primer paper, és més, Jaume I el nombra en les seues cròniques, diu que era de Xàtiva, en plan de el millor paper és de Xàtiva, que viatja a Orient, a Occident, en plan de que era important. El problema, com tot, si no és les guerres, són els polítics d'ara. O, jo dic d'això, no ho he dit. Però bé, pues, ja, vos sonarà lo de Vic, bien d'interès cultural. Després n'hi ha una denominació que és punt negre, que és coses que deurien ser Vic, són Vic, però les han espoliat. Casualitat. Ha desaparegut el que n'hi havia dins, o el lloc s'ha fet malbé, perquè no han tingut interès. O perquè ells mateixos ho han fet i no ho han dit. Tot sigui dit, els molins de paper són unes d'aquests punts negres de Xàtiva. N'hi ha prou. N'hi ha prou. No anirem perquè hi està lluny, però n'hi ha uns termes musulmanes. El que queda, però termes. Doncs tu des de lluny tu mires i pareix una gasolinera. Li han ficat una teula d'estes d'Uralita i ahir ho tenen abandonat. En ple de herbetes, gatets, grafitis... Per què? Perquè se deixa ahir. Aquí hi ha un escrit del papa Calix III que dona un parent la rectoria de Sant Mateu, que és on anirem demà a la tarda. Ah, mira! Que és el bisbat de Tortosa. De Tortosa vosaltres, això, i ja... És curiós. I per què esteu mirant de Tortosa? Donacions als parents. Un parent seu? Un parent, no, parent familiar. Sí, ara va igual. Sí, la canvia. Sí. Jo ho explico. Un 450. Un altre estudi, una altra manera, però és el mateix, sí. Sí, home, és... Ara sí, no? Això sí, sí. Ai, també hi ha si no hi ha ni res. Bé. És un poquet estretet, aproximeu-se, perquè si no... Bé, va haver una sala original en què hi havia molt més quadres, parlant de tots els obispos i tot. Allà d'avui, diguem, lo modern, així de fer, i com no,
els nostres papers vigilant-nos així al costat d'ells. Com vegeu, Alexandre VI va néixer a Xàtiva, és una imatge de Xàtiva, és modern, 2004, no se penseu que és un quadre d'època. I així tinguem a Calixte en Roma. Per què? Anem a fer la col·legiata, anem a fer la basílica, anem a emparentar Xàtiva en la fe cristiana, per lo que fa, diguem-vos, en el retaule, que més que emparentar Xàtiva en Roma. Ja poquet més se podem anar a ir. Ells volien, sempre van tirar molt, encara que estaven allí, sempre van dir que eren d'ací, això també està bé, vull dir, no va ser, ah, no, m'oblide, ja tinc diners, m'oblide dels meus arrels. Algo van tindre en compte. Bé, un poquet d'estreté. Així està radicant i col·leccionant. Guarda-hi. És l'original, el tinguem així un poquet, que jo dic, qualsevol dia entren i se l'enduen. Però bé, així el tinguem. És molt bonic, ja veiem que té totes les traceries gòtiques, està basat en l'estil gòtic, però bé, no tinguem custòdia de dins, està sols el relicari. Si tinguem ja custòdia d'algú, bueno... Imagina, però com va fer moltes obres en diferents pobles, lo típic, era no sé qui era tal, és moltes fonts. No està clar exactament qui és, per això tinguem lo de mestre de Xàtiva, mestre de tal poble, però al final tots són el mateix perquè tenen el mateix estil. Si no és el mateix, tenia una escola i són els deixembles. Però bé, veiem que és el típic gòtic dels fons daurals, no n'hi ha imatge. Vull dir, no n'hi ha un fons, com després en el renyiment sí que es comença a fer més un fons, tinguem l'aurat, està Sant Miguel, ha matat un dimoni. I després, per res, és el que no queda pobret. Tinguem Cristóbal Llorenç, també va ser, són tots artistes de per ací, més o menys catalans també hi havia que baixaven cap ací per a fer, per a viure de l'art. Encara que allà també n'hi ha prou, de Baider, Molí, tot això. Bé, la lamentació. Darrere de les portes, on de mi tinguem la creu. Creu major, també hi ha la conferència, que ho de ser, més o menys, però una miqueta no. No és com la custòdia americana, que sí que tinguem la data en la que els papes l'abandonaran, que és 1507, se sap. Això com no se sap, doncs, cerca. Bé, important, la plata daurada, tot. És plata daurada, una sort,
Aquí sí que té plata i or, té les dues coses, i pedres precioses, té de tot. I esmalte, que era... No se veu així molt bé, està allà, pobret, un poquet, fent malbé, però era algo que demostrava que tenies també diners. Quan vegeu tots els ventalls, se veu sobretot els ventalls, els nobles que tenien els esmaltes, això és que tenies pela. Està llarga. Bueno, la referència de la salut, que és... Estan en hombres, però això no podem així molt, però bé, des d'ací se veu. És de l'equip, no? No s'ha d'esperar. Oh, que poc té remei. I el carrer es diu Vallès, la fàbrica, igual. Encara se manté un poquet la tradició. Però com veieu, en moltes esglésies van fer la primera part de l'any en lloc de pintar el fet de cobrillet. Era molt típic, així. Sí. Bueno, la Vallès en general és típic. Sí, sí. Que tinc bàrbares.
¿Anaves a canviarme la ciutat o què? No, bueno. O me trobeu l'accent de ciutat? No. Bueno. Sí. Mira, se la puc, el vaig. Quan m'ho van canviar, quan m'ho van cremar, a més m'ho van canviar el nom. La nova colònia, molt original. Sí, per exemple, també a Fàtima i finalment Sàtima. En el canvi, que jo me'n recordo que quan van canviar jo anava al col·le de xicoteta, el típic que te feien ficar de la data en el lloc, m'equivocava sempre, sempre em ficava en jota. Te ficàvem un poquet i anem així un important edifici de la ciutat, Hospital de Pobres o Hospital Reial. Reial, perquè se va fer... Se va anar a construir a partir del rei, de Jaume I. Gòtic, veiem que la primera part és la capella que tinguem aquí a mà dreta. Me vaig avançar. El estil és diferent. Se va començar en la capella, capella de l'Assumpció. Rei Gòtic, Flamille. Flamille és molt típic d'aquesta zona. Estava el gòtic, el típic, les pinacles, tots els salvotats, voltes de creueria, tot el típic del gòtic. I després tinguem el Flamiller, que era el de Flandes, per així dir-ho, que va vindre així. I són aquests pinacles que tenen així, tot amb els botonets al voltant. És molt típic de ser art. Tinguem... Veiem policromia, que és el que queda de l'original, perquè estava tot pintat. Ah, sí. És que ara estem acostumats a veure-ho tot en blanc, però antigament estava tot pintat, el que passa que clarament la pedra se conserva i la pintura costa més. I després d'ací passem a l'oficial d'hospital en si, era per a orfanat, si agarraven a xiquets, perquè allà al costat d'ací està Sant Domènec. O sigui, per la... tot això pensem musulmans, estan així. Venen els cristians, volen construir, però ja està construït. Per això, la mezquita damunt l'església. Així, doncs igual, les esglésietes anem llevant el que puguem i fem damunt, perquè baix estan les muralles. Si el faig fora no està protegit. Necessite que estigui a dins. La raó de que les esglésies van omplint els espais que tenen. Després ja, és que després de Felip V, com va fer faena en el foc, hi havia espai per construir on estava. Però antes, bueno, Calígula, Nero, tots aquests van gastar-hi les teories en Roma, no? Un creme i així van construir. Van fer l'hospital, segle XV-XVI, ja vegeu que és Renaixement. Per això diuen que és del primer ja Renaixement que n'hi ha ací, és d'aquests edificis. Va ser l'orfanat, abans aquesta plaça no era així, tenien unes escales, això estava més afonat, i tenien unes escales. Les van llevar, com vegeu, ja no estan, se va anivellar la plaça, se va gastar com si fos un teatre de comèdies, com si fos l'Almagro i tot això, però se va gastar un temps, després s'ha utilitzat una altra vegada, tenen ahí seguretat social, tenen un, ha, és hospital, o menys, un ambulatori, i és... Ah, no mires la paraula. Bé, que venen així la gent de metges. Ja no és orfanat, però ve de metges. Pues ara està, com vegeu, la llum de les imatges. El 2007 se va fer una exposició. Tinguem que donar moltes gràcies a aquesta exposició que se va fer. Va ser itinerant, va anar a València, a diferents punts, però va vindre molt bé iniciativa per a que recuperarem part de la història. Se va ficar diners, Sant Domènec se va reformar tot perquè penseu que era un convent. Tenia claustre, tenia església, tenia l'horta... Sol es queda l'església. Donde més no queda res. I l'església estava com estava, perquè se va gastar de teatre, de cinema, de quartel. S'ha gastat de tot. I quedava el que quedava. Gràcies a això l'han recuperat un poquet, però se gasta com a sala expositiva. Fins fa no res, n'hi havia una exposició que era així, en Sant Domènec, i altra part en el Museu on anem ara, d'Art Ureas. Ara ja no. Ara estan pensant que fiquen. Bé, doncs ara anem anant ara cap al Museu de Belles Arts. Bé, el que m'estava dient, l'edifici este, que és prou modern, que és de rajola,
Ahí es donde estaría abans el ajuntament. En aquí, l'època medieval. Això d'aquí. Ara, com veieu, ja no té res a veure. És un edifici nou. Sí, sí. Ara és comissió sobre ell. Escolta, perdona una cosa, perquè la, o sigui, aquí només s'ha conservat la façana de lo que eren los... Per dins està reconstruït. Està reconstruït, perquè és reformat. Te decepciona, no?, quan entres dins. Val la pena voler per fora. Sí. Com veieu, és el que jo estava dient, ja no té res a veure. És un edifici totalment modern. Ah, la paraula edificià, ara és la manca d'humanitat, la sí. I dic, no veus la paraula? Comissió. Això comissió sobre ell, sí. Un cotxe, arribem a una vorera. A dia d'avui, els dimarts i els divendres encara és mercat en esta plaça, però s'ha acabat transformant en un lloc d'oci. S'han ficat pubs i ara és on va la gent, així, a la banda de l'Alameda, a la plaça del mercat. O sigui, aquesta nit han de venir aquí. No? Ahir, però seguim rectes, nosaltres ara seguim. Oi, oi. Pero
Està tancadeta, aquest no entrem. Aquest era l'Almudia. Era el museu que n'hi havia antigament en Xàtiva. Ara n'hi ha dos, nosaltres anem a l'altre. Aquest era l'Almudia per què? Perquè així al costat, que veig una part així de pedra més antigueta, era l'Almudia, l'Almòdiga. És a dir, on els musulmans almacenaven i venien el gra. Que a més, després venia molt bé per fer paper. Tenien tot pesat. Ara tenen ahí unes quantes... Està el claustre de l'Almòdiga i després tenen restes que han quedat perquè a dia d'avui seguim el Museu d'Arqueologia. És a dir, les peces que n'hi ha fins l'època del gòtic, més o menys, estan així. Com musulmà, la pica musulmana, capíber... Aquestes peces estan en aquest museu. Però nosaltres anem a visitar la Felip V, que està en l'altre, en el nou. Sabeu? Sí? I bé, anem a entrar al museu. Casa de l'ensenyança. Bé, el museu de belles arts, al dia d'avui, belles arts. Té un poquet de tot. Sí, belles arts no només vincula amb la pintura, però té pedra, té gravat... És més, del partit del gòtic fins a... I casa de l'ensenyança per què? Perquè al segle XVIII, que és quan fan l'edifici, el fan per a ensenyar, és un col·le. La planta baixa per a xiquets, xiquets pobres. La primera per a xiquetes pobres i dalt per a xiquetes, però en diners. Separem, no sé ja que s'ajunten. Va estar tancant molts anys. Els xiquets rics anaven a un altre perquè no venen rics. Això que... Mira. No ho corres, eh? Antiguetes que tingueu, i a més, abans estava en el museu, la van deixar així. El que jo vos dic ja és com el pas a l'època a la que se va passar. El clàusul que vegeu és la torre remodelada, que això seria com el pati o com estan els xiquets, però queda el terra i poquet més. Les sales de costa se gasten com a sales d'exposició, com s'ha dit abans que fa el de la llibrera, fa una setmana. I ara anem a passar cap a dins, que tinguem el que s'ha recuperat un poquet de la seu, com estava dient, hi ha peces que estan així, i de Santa Clara. Claus de Santa Clara, que estava abandonat completament, també, és el que té que la desamortització se va a la gent, se queda avui. Però fa no res, uns mesos, ja comença, se va remodelar un poquet i s'ha obert per fer visites guiades. Se va obrir i la llista d'espera per a poder entrar ja és de a l'any que ve casa. Perquè vegeu, i l'impacte que ha tingut així que tot el món m'ho ha donat greu perquè som d'ací i que mai ningú l'havia vist per mi. Així que està tinguent prou interès.
la família Borgia va que serà lliure de les filles, va vindre ella, va ser, estava lligada amb gent noble, Santa Clara va ser per la vespre també per el costa Ebro, i la va fer una dona que se va quedar lliure d'un home que era almirante de barcos, de vaixell, i va fer el convent i dins té molta obra del Renaixement, té obra de Juan de Juanes, era important. Així que tinguem ahir una obra que ara veurem que és preciosa, però perquè és el que va ser de ser. Al moment de ser on es trobar, ningú tinc un accident. Era així. Valencià, Castelló, València, Xàtiva
i a la cara. Durant 3 anys, poquet de temps, però se li va treure el nom i la vam fer capital de tota la zona perquè en aquest moment era important. Ara ja, poquet a poquet, com no ha pogut expandir-se entre el castell, el riu i els dos pobles que té Pegaets, està un poquet xungo, lo d'expandir-se. S'ha quedat xicotet. Però en aquest moment, sí, sí, però en aquest moment va ser molt important. El que està dient, canals, aquests pobles depenien veritablement de Xàtiva. Després ja cada un s'ha fet independent. República independent de Vicas. Bé, anem a pujar el primer pis, a veure l'amic, que està esperant allà. Tenim també Martí Crespí, quan vegem aquests noms que són Martí Crespí. Martí el somrís, Crespí també, se casa, i al final se fa un nom, però això veurem molts, està més plana, passem per les paraules, que tenen aquests noms quan són. I darrere tinguem els escuts de Xàtiva, es suposa que és el més antic que tinguem, el que més és el que tinguem a l'altre costat, a la dreta. Diuen que és el més antic que se conserva de l'escut de Xàtiva. Veieu, sempre tinguem el castell, el doble castell, perquè són dos, però que s'ajunten enmig, són picats després, cada un una època diferent. La verge, com veieu, se conserva el cap. El més en reconstrucció, com veurem com era, tinguem la foto i a partir de la foto s'ha fet la de dins. Però conservem poquet. És que el que ha dit, el foc i la guerra sempre prou mal. I tinguem la reixa de Santa Clara. Això és perquè ja fa una idea, si podíeu explicar-lo per aquí. Creu que veurien les pobres mongetes des de dins. Cap a fora. Tinguem així, fora de fer-ho així. Però el que m'agrada més és que hi cobre el que se veu fora, pobretes. Que per què sembla. Por haber empezado a hacer la primera cita de la provincia.
Xavi Castillo, si vols anar, comediant d'ací, s'ha posat la prou d'ell, de Rita, dels dos. El Carolet fa llet, ja veig jo que sí. Se diu al peu de la lletra. És una foto de Felip Cinquera. Jo crec que les fotos es tenen a mi. Thank you.
sense ara de... quan van tindre molts maleants, bandolers, camot, a millor persona, de quedar com camot, que és quedar-te igual, perquè l'home era maleant i intentava robar, però se quedava sempre igual. I si amas la xua. I així era típic que passava de l'època i tal, per a justiciar la gent que feia coses rolls. Fallet el trenet, no mos chace, que després mos hem de replegar. A la dreta observarem restes de les muralles medievals que tancaren la ciutat. Mira,